Bona tarda a totes i tots. Abans de començar aquest acte, em permetran que em presenti, per si algú no em coneix. Em dic Ferran de Juan i soc vicepresident d'aquí de la Junta de la Unió. Abans que res, volem agrair la presència de tots els assistents, sòcies, socis i familiars. Agrair també la presència de la nostra alcaldessa Mireia Ingla, de la tinenta d'alcaldia i regidora de Cultura Esther Madrona i de la regidora Gemma Aristoi de Salut, Ciutadania i Via Pública. Moltes gràcies per voler compartir amb nosaltres aquest moment i aquest dia per nosaltres tan especial. Començarem aquest acte que pretenem que sigui senzill, auster, de caire molt familiar i emotiu, i per nosaltres amb un doble objectiu. Primer, commemorar els anys de fidelitat de molts socis i sòcies i marcar d'alguna manera l'inici d'una nova etapa a la nova Unió. Durant aquests anys d'allunyament de casa nostra, per circumstàncies de tots coneguda, no hem pogut commemorar aquests 25, 50 o 75 anys de soci de molts de vosaltres. I avui sí que ho farem. És a dir, avui ens posarem al dia amb tots aquells que no se'ls va poder homenatjar quan tocava. Ara, tot seguit, ens dirigirà unes paraules el David Pujol, president de l'entitat, i la nostra alcaldessa Mireia Ingla. A continuació, donarem pas al nomenament dels homenatjats, socis que han complert 25 anys o més, sòcies i socis que han complert 50 anys o més, i finalitzarem amb el soci que ha assolit els 76 anys a la nostra entitat. En acabar l'acte, al fons d'aquí de la sala, podrem degustar un pica-pica i d'una copa de cava i aigua pels estemis, i on podrem departir entre tots nosaltres escoltant experiències de molts de vosaltres i fent pinya, ja que la Unió, sempre hem dit que la Unió fa la força. També informar-vos que a les 7 de la tarda començarà el ball de gala aquí a la sala Claver. I en principi dono la paraula al David Pujol i farem que aquest acte, com dic, sigui un acte emotiu. Moltíssimes gràcies. Hola, bona tarda. Què tal? Quin goig veure's tots aquí. Molts em coneixeu, des que jo era així petitet, i ara fa molta gràcia veure-us. Hola, Conxita. Teníem moltes ganes de fer el que fèiem abans, que era el que es feia, tots recordem que fèiem la festa del soci, que fèiem aquí, fèiem unes arrossades i després fèiem cantar havaneres amb el cremat. Jo me'n recordo el meu pare fent el cremat. Això són records que vosaltres segurament ho recordareu molt més bé que jo. No? La festa, com volem, el que és la festa del soci, no la podem fer, no l'hem pogut fer pel tema aquest que tots portem les mascaretes. Aquesta pandèmia i aquest virus que hem d'anar molt, molt en compte amb tot el que fem, perquè cada vegada ja les normes canvien, els protocols de seguretat, etc. Nosaltres volem celebrar que ja hem tornat a la Unió, a poc a poc. El que estem fent, a poc a poc, en comptes de fer una gran celebració, una gran inauguració, potser que és el que es mereixia, el que estem fent són petits actes, no?, per anar recuperant una mica l'activitat pròpia de la Unió. Una de les activitats era la festa del soci, i que, pel que us he dit, pel motiu que us he dit, no podem fer una gran festa pel protocol, i el que vam decidir és, no fem la festa, però sí recuperar una part de la festa del soci, que era els reconeixements als socis i sòcies que porteu 25 o més de 25, 50 i algun més de 75. Per nosaltres teníem moltes ganes de fer-ho, perquè per mil motius, per aquest any i l'any passat pel motiu Covid, però els altres anys per altres motius feia més de 10 anys que no es feia aquesta festa del soci, i hi ha socis que,
que us donem ara el reconeixement, però fa 25 o 30 o 30 i tants anys, no? Llavors creiem que ja tocava fer aquest acte de reconeixement. I l'any que ve, imaginem que ja quan ens podem anar, esperem que l'any que ve podem anar tranquils sense mascareta i sense aquests virus i tinguem ja tot l'equipament acabat, sí que puguem recuperar la festa del soci com la fèiem abans, d'acord? També avui és un dia important perquè recuperem el ball de la Unió. És un ball que amb les obres, amb el trasllat que vam fer, quan van començar les obres, ens vam haver de desplaçar a la Casa de Cultura i a altres espais municipals. El ball va ser una de les seccions que ho va tenir més complicat, perquè no trobàvem, es va anar fent a la Casa de Cultura, alguns pavellons esportius, vam anar buscant ubicacions per fer el ball i va ser una de les seccions que va quedar més perjudicada pel trasllat de les obres. I bé, després d'aquests anys d'estar desplaçats, ara ja que tenim la sala Clavé perfectament disponible, doncs avui hem aprofitat el mateix dia per fer aquest acte de reconeixement i fer el retorn, la recuperació del Ball de la Unió, i amb això avui quedarà ja, podem dir que avui ja totes les seccions de la Unió ja tornen a la normalitat després de tants anys. Doncs res més, ara sí, dono la paraula a l'alcaldessa Mireia. Gràcies. Molt bona tarda a totes i a tots, tinenta d'alcaldia Esther Madrona, regidora Aristoi, president de la Unió, socis i sòcies, membres de la Junta, en definitiva, amics i amigues, moltíssimes gràcies per convidar-nos avui aquesta tarda a aquesta festa del soci de la Unió. La veritat és que en teníem moltíssimes ganes perquè feia molt de temps que no la celebràvem. Ha costat molt arribar fins aquí, certament, però per fi aquesta festa del soci, com dèiem, torna avui al lloc que li correspon, aquí en aquest equipament nou, en aquesta Unió renovada. Diem que és renovada perquè l'edifici certament és nou, però com ja hem vist en aquests primers mesos d'aquesta nova etapa, la Unió ha tornat a casa seva amb el mateix compromís de sempre amb la ciutat i amb la mateixa voluntat per dinamitzar la vida cultural i associativa de Sant Cugat. Sant Cugat és una ciutat que du molts anys d'història a les seves espatlles, però poques entitats poden dir que són entitats centenàries i que han anat creixent gairebé al mateix ritme que ho ha fet la ciutat. La Unió, doncs, deia que és aquesta entitat centenària que ha representat aquest vincle que tenen moltes de les entitats de la nostra ciutat i ha demostrat al llarg d'aquests més de 100 anys la capacitat d'adaptar-se als nous temps amb nova il·lusió i amb creativitat en tot moment. De fet, aquest, sense cap mena de dubte, ha estat la clau de per què la Unió és present sempre amb totes aquelles festes, amb tots aquells moments importants de la ciutat. De fet, enguany la Unió seran els abanderats a la festa de Sant Medir. Per tant, aquest vincle permanent amb la ciutat, amb la seva història i amb les seves festivitats, doncs, n'és exemplar. Vull agrair a tota la seva gent, a tots els socis i sòcies, que avui ens acompanyeu, la paciència i l'esperit de resiliència que heu tingut durant tots aquests darrers anys, que a més hem hagut de barrejar el fet d'haver de marxar de casa vostra, d'haver-vos de reubicar en altres parts de la ciutat i en aquests dos darrers anys, a més, viure aquesta terrible pandèmia que ens ha impedit fer allò que més ens agradava i que hem perdut moltes oportunitats i moltes celebracions. Aquests elements, sense cap mena de dubte, també han estat la clau de perquè la Unió no ha perdut pistonada. Aquesta voluntat sempre de continuar desenvolupant activitats encara que hagin estat lluny de casa.
Quan parlem de que Sant Cugat s'hi viu molt bé, quan parlem de que aquesta és una ciutat bonica, que ens agrada molt, que és una ciutat preciosa, no només ho diem perquè és una ciutat verda, que té parcs, que té jardins, que té Collserola a tocar, sinó sobretot diem que aquesta és una ciutat que s'hi viu molt bé perquè hi ha moltíssima activitat cultural, moltíssima activitat que fa bullir a la ciutat cada dia, i això és gràcies a entitats com la Unió. En persones, gràcies també doncs, a les entitats i sobretot a les persones compromeses, a les persones que conformen aquestes entitats i que fan que els santcugatencs i les santcugatenques cada dia ens sentim orgullosos de viure en una ciutat tan viva, en una ciutat amb tantes persones que fan, sense cap mena de dubte, que aquesta sigui una gran ciutat. Crec que com a entitat centenària que sou, un dels majors honors que avui podem tenir, jo com a alcaldessa i també les meves companyes de govern, és poder ser avui aquí fer aquesta entrega, aquests símbols, a aquestes persones tan compromeses amb l'entitat. De tots aquests anys, hem dit que feia 25, 50, fins i tot 75 anys, que per tant vosaltres representeu aquesta entitat i m'atreviria a dir que vosaltres sou la Unió. Ens queda pendent la festa d'inauguració, la festa grossa, tenim ganes de festa gran, avui hem dit que fèiem aquests petits actes que estan molt bé, que ens fan feliços de poder ser aquí i de poder celebrar-los, però ens queda la festa grossa i us prometo que aquesta festa arribarà perquè certament no ens la pot privar ningú. Us desitjo el millor en els anys que venen, encara ens queda feina per fer. El compromís per part de l'Ajuntament de Sant Cugat de sempre estar al vostre costat, de tenir aquest equipament d'aquesta entitat també obert a tota la ciutadania, perquè Sant Cugat és la Unió i la Unió és Sant Cugat. Moltíssimes gràcies, moltes felicitats, enhorabona i fins ben aviat. Gràcies. Vale, li dono president. Sí. Vale. President, si vens un momentet aquí, que tinc un obsequi, una sorpresa, espero. Doncs també en recordatori d'aquest moment i d'aquesta festa, aquesta placa amb aquesta skyline de la ciutat i que ens hem atrevit a posar aquí darrere. Allò de, ho llegim, no? Associeu-vos i sereu forts, instruïu-vos i sereu lliures, estimeu-vos i sereu feliços. Moltíssimes felicitats, president. Gràcies, Mireia. Gràcies. Bé, ara tal com hem dit, anirem anomenant a totes aquelles persones, sòcies, socis, que els hi donem aquest petit obsequi en commemoració als anys que porten amb nosaltres. Anirem anomenant un per un, sortiu aquí, us donem la placa i després, per sort, al darrere podrem estar parlant i explicant-se doncs, tot el que vulguem. També recordeu-vos als socis de que a partir de dilluns tindrem els nous carnets de soci. Avui per un problema tècnic no els hem pogut donar, però a partir de dilluns aquí a administració podreu venir a recollir el carnet nou de soci. Comencem amb Montserrat Fàbregas Lleixa, que fa 25 anys... Si vols sortir... Ja m'ho vas explicar. Ja. Molt bé, gràcies. Molt bé, Montserrat. Gràcies.
Si vols sortir, Maria Teresa Boldú Cebrián, 25 anys com a sòcia de la Unió. Molt bé. És un detall, això no és res comparat amb els 25 anys que portes de sòcia. Felicitats i gràcies. Gràcies. Gràcies a tu. Molt bé, xato. Wow. Ara els 25 més, eh? No, no. Aquests 25 els faré jo darrere. Sí. Sempre. Molt bé. Super, gràcies a tothom. A vosaltres. A vosaltres. La Unió està preciosa. Estupendo. Gràcies. A tu. Maria Teresa Navarra Bordas, 25 anys com a sòcia de la Unió. No ha vingut. Regina Jiménez García, 25 anys com a sòcia de la Unió. Ja. Gràcies. Espera, un moment. Vine, que... Va molt ràpida perquè volen fer fotos. Això... Aquí. Si d'aquí uns anys ocuparà les nostres. Pere Martínez Miquel, 25 anys com a soci de la Unió. Hola, felicitats, Pere. Moltes gràcies. Gràcies. Molt agraït a tot l'equip que ha mantingut aquests anys tota aquesta institució, a les autoritats i gràcies a tots. Eh? A vosaltres. Gràcies. Montserrat Maranges Belda, 27 anys com a sòcia de la Unió. Té, t'ho mereixes. T'ho mereixes molt, eh? Gràcies. I tant, aquí anàvem a ballar primer, que érem nanes que no ens deixàvem baixar avall, i ballàvem a dalt la barilla. Passàvem... Avui tornaràs a ballar, eh? Sí. Vale, gràcies. Molt bé. Angelina Torres Busquets, 28 anys com a sòcia de la Unió. Roger Lamiel Aguilar, 28 anys com a soci de la Unió. L'Angelina fa molt per la Unió, però el Roger també, eh? Passa que no donaves tant la cara.
tu sempre estaves més, un pas enrere, eh? Ara t'ha guardat. Sí, sí, et donen suport. Molt bé. Molt bé, gràcies. Molt bé. Tina Labrador Carrasco, 31 anys com a sòcia de la Unió. Us he de dir que el meu debut d'actor va ser amb la Tina. Jo gairebé, gairebé. Té, Tina. Molt bé, moltíssimes gràcies. A tu, a tu. I al darrere d'ella, Santi Salido, 31 anys com a soci de la Unió. Bueno, no cal dir gran cosa, no. Santi. Gràcies a ell, estem aquí, i hem sanejat l'entitat i estem com estem. Gràcies a tu. Gràcies, Santi. Per tot. Merci. Ara li toca al nostre president, David Pujol Colomer, 42 anys com a soci de la Unió. Gràcies. No. El meu pare, en comptes de fer-me soci del Barça, em va fer soci de la Unió. Ramon Grau Sol de Vila, 42 anys com a soci de la Unió, es va excusar de que no podia venir, no sé si ha vingut algú per recollir-li, si no li guardarem aquí i ja li donarem amb ell. Joan Sallés Aguilar, 44 anys com a soci de la Unió. Joan Sallés. La Conxita. El recull. Digues la Conxita i recull els vale. És la dona. Bueno, també... Després també et toca a tu, Conxita Pla Ribas, 44 anys, reculls els dos. Hola, Conxita. Hola. Hola. Quants dies, eh? Doncs no ha volgut venir. Diu, si a mi no em donen res. Ja trucarà ell, ja li. Mira, mira, aquesta és del Jaume, és la teva. Molt bé, Conxita. Espera, vine, que volem fer una foto. Vine. Així, ara som famosos. Amb la meva neta. Vine. És la mare o la Jaume, tu? La Jaume. La Jana va a la classe amb la meva filla. Ja ho sabem. I la Conxita cantava la coral amb mi mare. I més coses. Estic molt de sempre. Ai, ai, ai. Està ben fet, eh? Ara passem ja a més de 50. Rosa Gamarra Cortés, 52 anys com a sòcia de la Unió. Sí, ara l'he vist, ara l'he vist. Josep Maria Cabrerizo Bell, 52 anys com a soci de la Unió. Tot un honor. A tu? Espera, que ens volen fer una foto. Gràcies.
Joan Mata Prat, 52 anys, com a soci de la Unió. Ex-president de la Unió en uns moments també... Pere Massana Olivan, 62 anys, com a soci de la Unió. Enric Vicedo Aguilar, 66 anys, com a soci de la Unió. No està. Oh. També... Oh, sí, se'ns ha saltat. Perdó, ha quedat al final de la fulla, perdona, eh? Sònia Massana Ojeda, 50 anys com a sòcia de la Unió. Ho sento. No passa res, que m'he dit amb un pare primer, dic, algo ha passat. Què tal? No és ella, no és ella. Tot té una explicació. Jo sóc sòcia gràcies al meu pare, que em va inscriure el dia del meu naixement. Va per tu, papa. Gràcies. També ens hauria agradat poder lliurar personalment aquest record a Sebastià Tauler Soler, com a 50 anys de soci de la nostra entitat i que ens va deixar a finals de desembre, per la qual cosa sigui un homenatge pòstum a tota la seva trajectòria dins i fora de la Unió. El nostre condol a la seva esposa Àngela i a tota la família. Recollirà la placa Àngela Tauler, la seva filla. I tampoc hem pogut donar personalment la placa a Ernest Naté, 62 anys com a soci de la Unió i que ens va deixar el passat 1 de febrer. Serveixi igualment com a homenatge pòstum i rebi el nostre condol per part de tota la Junta, equip de gestió i de tota la família de la Unió. Persona considerada com el creador de les bases del teatre modern, independent i innovador de Sant Cugat. I per sort molt vinculat a la nostra entitat. Recull la placa la Montse Barberà.
I finalment, com a part final d'aquesta entrega d'obsequis, tenim el Juli de Paz Cebrián, soci que ha assolit els 76 anys a la nostra entitat. És el soci número 1 i per tots nosaltres és un orgull poder lliurar aquest obsequi a la seva fidelitat, confiança i estima a la nostra entitat centenària. Moltes gràcies per tots aquests anys. Li entregarà la placa a l'alcaldessa Mireia Ingla. Jo tenia 13 anys quan vaig ser soci de la Unió. Llavors vaig fer teatre fins que me'n vaig anar a l'Emili. Molts de vosaltres suposo que em vau veure en l'escenari. Jo era 13 anys, figureu-se. La primera obra que jo vaig participar una miqueta va ser Don Juan Tenorio. I llavors vaig fer diverses obres. Una molt coneguda era l'Hostal de la Glòria, de Josep Maria de Sagarra, que jo feia el Rupit, era un paper molt important, i vaig treure 6 aplausos. I bé, la Unió la porto al cor, de veritat. Ja dic, tenia 13 anys, però ja, abans de fer-me soci, ja venia a ballar a la Unió. A la Unió, en les camarilles de la Unió, ballàvem allà d'amagat, perquè pujàvem sense pagar. Ja. Però llavors ja vaig començar a baix, vaig conèixer la meva dona, que llavors era la Manolita Baró, que teníem 18 anys quan ens vam començar a festejar. I ara em fa 70 anys que estem junts. Tot... Jo només haig de parlar de 70 en amunt, de 70 en amunt. Jo en tinc 88. I aquest any en faré 89. Bueno, gràcies a tots i visca Catalunya i visca la Unió! Bé, moltíssimes gràcies. També vull demanar disculpes si hi ha algun soci que ha complert els anys, aquests anys que hem dit,
i que avui potser no l'hem anomenat, però vull disculpar-me en el sentit de que hem tingut que refer els arxius nostres i podria ser, i ho revisarem a partir de dilluns, podria ser que algun soci o sòcia no hagi sortit amb el llistat d'avui. Demano disculpes i a partir de dilluns això ho intentarem controlar-lo. Ja per finalitzar, com us dic, al fons, ara passem al fons, allà tenim el... Perdó, digue. Un moment. Sí, bé, coses del directe. Hi ha una sòcia, que és la Margarida Oliver, que a més, que fa, jo calculem, uns 67 anys, o així, por ahí, d'antiguitat, i se'ns ha passat, se'ns ha descuidat, però és que, a més, és més greu del que sembla, perquè la vam trucar per convidar-la. ha estat un descuit... Hem estat recuperant tots els arxius de socis, les antiguitats, hem fet això, sabíem, ens imaginàvem que ens descuidaríem algú, però en el cas de la Margarida ha sigut un error al fer les plaques, perquè et vam trucar i et vam convidar a venir. No? En el teu cas ja t'avisarem, et fem la placa i t'avisarem per venir-la a buscar. D'acord, Margarida, ho sento, mil disculpes. Val? Si vols sortir, dius una paraula i així et fan la foto. Així et podran fer la foto. Ara has de dir alguna cosa, eh? Bueno, vols que digui? Deixeu-me dir... Deixeu-me dir que fa aproximadament 2 anys, no? quan ens pensàvem que ja ho inauguràvem, sí. La Margarida em va convidar un parell de tardes a casa seva perquè té un arxiu de documents, fotografies, àlbums, una cosa espectacular de la Unió. El tenim guardat. El tenim vosaltres. Sí. Jo vaig fer una fotografia d'un cartell de quan va venir la Margarida Xirgo a fer Yerma, doncs aquest arxiu me'l va donar ella. Sí, sí. Val? Vull dir que la seva implicació hi va guardar molts documents de l'Anson, no? de socis molt antics que van morir i li van cedir amb ella. Sí, sí. I ella ens va fer una donació de tots aquests documents que els tenim guardats a l'espera de classificar-los i poder fer una exposició. Que és la meva filla. Sí, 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 sí. Sí, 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 sí. És com va fer soci a mi, quan va fer president, va fer soci a mi. Jo tenia 13 anys. I el Pere, el teu exmarit, va ser president. El teu marit va ser president. Més tard, també, sí. Sí, sí, sí. Perdona el descuit, Margarida, però aquestes coses passen. Val? Molt bé. Molt bé, Margarida. Bé, doncs donem per finalitzat aquest acte. Com us dic, si volem ara passar al final de tot, allà tenim una mica de pica-pica, cava, i així podrem estar parlant tots i explicant-nos...